Màquina de segellat de cinta semiautomàtica, tot el cos d'acer inoxidable, principi pneumàtic mà sistema de control PLC. Panell de control multifunció, fàcil d'operar i control precís. L'equip està especialment dissenyat per embolicar i segellar la cinta de segellat de PV-C per llaunes de vídeo. Millora eficaçment el segellat i la plenitud de la cinta de segellat. Millorar la qualitat de segellat de les llaunes i caixes i garantir l'estabilitat de qualitat de la vida útil dels aliments. Aquest equip és adequat per a la producció de segellat de cinta de segellat de llaunes, caixes de plàstic, cartrons i altres productes d'embalatge. És un equip de segellat ideal per a empreses alimentàries com ara galetes, caramels, xocolates, etc. També és adequat pel procés de segellat de la vora de la cinta de diversos productes relacionats amb el segellat de la vora de la cinta.